Artista nascuda a Oliva, instal·lada a Austin, Texas, als Estats Units d'Amèrica, Ana Esteve Llorenç viu entre la seva ciutat natal, Texas, i Ciutat de Mèxic. Va estudiar telecomunicacions al campus de Gandia i Belles Arts, una combinació que l'ha portat a exposar les seues obres a Europa i Amèrica. Artesania i tecnologia en el tractament de materials clàssics com els tèxtils e industrials que es conjuguen en les seues instal·lacions i peces escultòriques. Ha rebut nombrosos premis i beques. Pues moltes gràcies a vosaltres. En realitat no me l'esperava, va ser una sorpresa i va ser una sorpresa superagradable, no? Rebre aquestes notícies de la Terra des de tan lluny. Així que sí, una... molt bona sorpresa. Jo crec que més que l'exigència que pot vindre de les oportunitats professionals és una exigència personal que jo crec que sempre ha estat ahí per la meva part, no? Amb premis o sense premis, però el que has dit de que m'han donat premis molt més importants pot ser... han sigut premis que m'han portat a diferents llocs del món i han obert oportunitats, però aquest premi és, jo diria, un dels millors que m'han donat, no? O sigui, poder tornar a la Terra i rebre un reconeixement així és tal vegada molt més important que altres oportunitats. Sí, bueno, és un procés llarg i que requereix una elaboració artesanal, no? Entonces, el que és interessant i el que he intentat mantindre quan introduïsc el color en els textils és la vinculació del color en el lloc. En el lloc, en relació amb com es tracta els pigments de les plantes o insectes que es troben als llocs on viatge o on visc, no? I, bueno, per exemple, el groc és un color característic d'una zona de Mèxic, no sé si vos sona, la zona de Teotihuacán, on estan les piràmides, aquestes famoses. Pues, bueno, ahir vaig tenir l'oportunitat de viatjar amb una amiga que per cert, treballa a l'Escola d'Artesanies i sempre extraem el groc d'aquest lloc, no? I així amb tots els colors. O sigui, hi ha una relació sempre entre el color i el lloc. No és simplement una aplicació de color gratuïta. Més que materials, són tècniques. I crec que, de nou, tornant al tema de tèxtil, ha sigut una forma de connectar amb una cultura a través d'una tècnica preindustrial, no? Com és el telar de cintura. És una tècnica que no requereix energia o electricitat i alhora requereix, diguem, una coordinació en una comunitat. Entonces, això em pareix superinteressant, no? Per connectar en un lloc. I per una altra banda, investigar la relació entre natura i origen, no? O el concepte de pertenença i natura, contrastar-los. No haver nascut a un lloc no significa que pogués investigar tècniques o materials que pertanyen a aquest lloc i portar-los tal vegada al teu terreny des del meu estudi, no? I a partir d'ahir barrejar referències, materials i tècniques per aconseguir una nova composició o obra. No sé si m'explique. Bueno, pues un dels colors que m'he endut el vaig extraure i continuo extraent-lo des de la corfa de la magrana, que dona com un ocre fosc i és molt bonic, així, molt brillant. Això és un color de la safor, diria. Uh-huh. O sigui, és tret directament d'un producte de la terra, no? Pues la experiència va començar i tinc que dir que la primera experiència a la universitat va començar a Gandia. Em vaig formar primerament com a enginyera tècnica a l'Escola Politècnica Superior de Gandia i de fet vaig pertànyer a la primera promoció de la universitat quan encara estaven van començar a les aules a Gandia i després ja vam passar a la platja, no? Llavors jo vaig concluir i mateix això i abans de graduar-me vaig viure amb una beca de la universitat un any a Alemanya. Allà va començar, no? Allà el 1997. Vaig viure uns anys a Alemanya, després vaig tornar i vaig començar a estudiar Belles Arts i amb una beca de la Universitat Politècnica de València, d'intercanvi,
vaig tindre l'oportunitat de vindre a la Universitat de Texas a Austin per cursar un any a la Facultat de Belles Arts i ahí va començar l'experiència americana. No? Austin em va agradar molt i encara que després vaig passar per altres llocs com la Universitat de VCU, Virginia Commonwealth University, on vaig arribar a través d'una beca Fulbright per cursar estudis de màster, però bueno, al final vaig acabar així, vaig acabar tornant a Austin i de moment estic així. Va ser una decisió totalment visceral perquè m'agrada. Sí, m'encanta. Austin és una ciutat molt especial. A pesar de que ha canviat molt des de que el vas conèixer en 2005, però continua sent especial i, a més, la localització geogràfica és estratègica. No? Està proper de Mèxic, en 2 hores pots volar a la Ciutat de Mèxic. Està lluny de la Safor, però, bueno, de moment funciona. Va ser una exposició individual a la Galeria Holly Johnson de Dallas i va ser molt bona experiència perquè per primera vegada vaig presentar un projecte titulat Possibility of Line, o sigui, la possibilitat d'una línia basat tot en textil, treball textil que relacionava la tècnica amb l'espai, o sigui, el que t'he dit abans de portar allò que és un gest més íntim, no? Que podria ser o sigui, que normalment l'obra artesanal tendeix a ser més, a una escala més xicoteta, ho vaig portar a una escala, diguem, més arquitectònica, on l'espectador es relaciona directament amb l'obra. Llavors va ser un experiment molt bonic i molt interessant, a partir del qual estic treballant ara. Pues, bueno, continue la investigació del dia a dia a l'estudi, que relaciona de nou obra textil i espai. A curt plaç, el projecte més... el principal projecte en el que estic treballant és un grup d'obres noves que presentaré a la Galeria Valenciana 7 Espai d'Art, al Giner, així que us avisaré. Després estic treballant en una investigació a més llarg plaç dins del programa de doctorat de la Universitat Complutense de Madrid, on investigo el treball de dones artistes a través de les seues pròpies històries, és a dir, històries orals, investigo obra i vida, no? I les relaciono. Però bueno, això és un projecte a més llarg plaç. I un altre projecte molt especial, que no sé si hauria de revelar-lo, però vaig a compartir-lo amb vosaltres, perquè és, diria, el projecte que més il·lusió em fa i més bonic, és una col·laboració amb una mestra de la Safor, que ha treballat molts anys en educació infantil, i sobretot a Oliva. Ha fet moltes adaptacions de contes clàssics per al teatre infantil en valencià. Aleshores, estic tractant de recopilar aquesta informació per adaptar-la a una publicació amb il·lustracions perquè altres xiquets i xiquetes, no? De la Safor i més enllà puguen gaudir d'aquest llegat.